És el torn ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, de la senyora Natàlia Sánchez. Disculpi, tenia apuntat senyora Natàlia Sánchez, veig que és la senyora Sirvent. Bé, això que està passant avui en aquesta cambra és cinisme, és frivolitat, és que no tinc paraules per descriure-ho. Prou d'equiparar tot el moviment independentista amb el nacionalisme burgès. Prou. Ho estan fent per fer créixer el nacionalisme ultrareaccionari que vostès representen conjuntament amb el Partit Popular. Ja n'hi ha prou d'equiparar tot l'independentisme i tot el moviment popular amb el catalanisme i el nacionalisme burgès. Per altra banda, vostè pensava que triaria una altra persona per defensar aquesta proposta de resolució, però és que ho ha fet un exoficial del Cos General de les Armes de l'Exèrcit de Terra d'Artilleria durant més de 20 anys. I per tant, vostè... Jo no els interrompo mentre parlen, espero que em deixin parlar. Silenci, sisplau. Vostè pertanyia a una organització jeràrquica, patriarcal, amb una gran falta de transparència i violenta. Una organització armada. Jo no m'he rigut mentre vostès parlen, espero un respecte, si us plau. Per altra banda, vostè, senyor Fernández, ens ha comentat que no sabíem que estàvem al Parlament de Catalunya, o si no sabíem que hi érem. Sí, sí que ho sabem, perquè és que ahir érem al Parlament de Catalunya intentant negociar aquesta proposta de resolució i quan vaig anar al seu despatx no hi havia ningú. Per altra banda, la CUP Crida Constituent estem molt d'acord en poder investigar per una qüestió de transparència les activitats de seguiment i espionatge de tots els cossos de seguretat i també de tots els cossos amb competències sobre la informació. Però no només els cossos que els interessa determinades forces polítiques. Els grups parlamentaris del PP i de Ciutadans ja s'han encarregat de que nosaltres votem en contra d'aquesta proposta de resolució. Algunes volen, en comptes de fer política, fer oportunisme polític amb aquesta proposta de resolució. Política d'aparador, titulars a la premsa i no pas una veritable tasca d'investigació. En realitat, els importa ben poc la tasca que es pugui fer amb aquesta comissió. El que volen vostès és explicar un relat sesgat, un relat parcial de la realitat, tot per un titular barat. Les paraules ho aguanten tot, veritat? Però és que tant Ciutadans com el PP només sabeu fer política al servei dels interessos dels de sempre, al servei de corruptes i de banquers, dels que cada dia precaritzen les nostres vides mentre repeteixen com a lloros els seus eslògans basats en una estratègia de màrqueting. Ja ho sabem que dediquen molts recursos a la seva estratègia de màrqueting. Però han fet tot el possible perquè nosaltres ens posicionem en contra d'aquesta proposta de resolució i nosaltres hem fet tot el possible per negociar i aprovar aquesta proposta de resolució. I ho han fet a última hora i en base a excuses barates. No ens han acceptat ni una esmena i agraïm a Catalunya en Comú i al PSC que han acceptat pràcticament la totalitat de les nostres esmenes al tarannà negociador que hem pogut mantenir. I els emplacem a presentar novament aquesta proposta de resolució amb el contingut que hem acordat conjuntament i així ampliant l'objecte d'aquesta comissió per poder fer un veritable exercici de transparència, perquè nosaltres també volem saber. I per tant, li prenem la paraula, senyor Nuet. I per altra banda, ni el grup parlamentari de Ciutadans ni el del PP els importa gens treballar en aquesta comissió. El que volen és això, no? El gran titular a la premsa, com sempre, ja ho hem vist aquest matí. El que volen és transmetre a l'opinió pública per cobrir la seva estratègia electoralista que la Comissaria General d'Informació dels Mossos d'Esquadra, el CETIT i el CSICAT, són els únics que desenvolupen activitats de seguiment, monitorització, persecució dels moviments socials, de sindicats, de periodistes, en favor d'uns interessos polítics. Com pot parlar vostè de policia política? Com té la cara dura de parlar de policia política? És cert que cal investigar els Mossos d'Esquadra i les activitats del CETIT i el CSICAT. Ho compartim. Ja fa temps que la CUP ho demanem sense èxit. Però només investigar aquests cossos de seguretat i informació
i no tots els cossos de seguretat, no és un exercici de transparència. També ens agradaria conèixer el contingut de tots els papers que van haver-hi en aquella deixalleria, perquè només s'han filtrat una part interessada d'aquests papers. I ja sabem com s'ha fet. I per altra banda, vostè sabeu perfectament, els que us autoanomineu els abanderats de la transparència, que hi ha una coordinació molt fluida entre tots aquests cossos de seguretat i d'informació. Hi ha una col·laboració entre la Brigada Provincial d'Informació de la Policia Nacional, entre la Unitat d'Informació de la Guàrdia Civil i l'activitat del CNI a Catalunya, fins al punt de que aquestes unitats disposen d'una sala de coordinació, una sala de coordinació de les brigades d'informació. Per què no investiguen sobre quin paper tenen la Policia Nacional i la Guàrdia Civil en aquesta, sí, d'acord, en aquesta activitat de coordinació? Per què no parlem del cas Macedònia? Per què no parlem dels 6 subgrups de la Brigada de la Policia d'Informació de la Policia Nacional? Quines relacions tenen vostès amb els comissaris i els inspectors? Per què no volen parlar d'això? Què els hi fa por? Que volen amalgar alguna cosa? Per què no podem fer un exercici de transparència, però un exercici de transparència real? D'acord, senyor president. El torn del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, de la senyora Natàlia Sánchez. Bé, bon dia, diputats, diputades, president. Diputades de Ciutadans, per fi hem descobert què és el que veritablement importa als catalans: el color groc. Moltes gràcies per donar-nos aquesta informació per la qual 36 diputats haurien estan aquí per perseguir per aquesta croada patriòtica contra el color groc. Amb la seva actitud avalen i donen ales a l'ultradreta violenta. Quan diem que el feixisme necessita de la complicitat de les institucions per campar impunament al carrer, parlem d'això. I els hauria de fer vergonya. Tenen una responsabilitat molt elevada. I per saber guanyar, com sempre s'omple la boca de que han guanyat aquestes eleccions, se n'ha de saber per guanyar. I vostès estan demostrant que no en saben ni una mica de guanyar. Ara sí, el color groc, perseguim-lo. I parlant sobre les qüestions que de veritat interessen als catalans, i també em faig referència a la intervenció que ha fet Ciutadans sobre el compte general i sobre els comptes que avui parlem. Precisament s'haurien de preguntar en aquests comptes quines són les qüestions que veritablement interessen i quin model econòmic vostès proposen, que segurament no és tan diferent del model econòmic dels neoliberals, siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin, perquè defensen el mateix tipus de polítiques. I per tant aquesta pregunta també se l'haurien de fer. Sobre el compte general, nosaltres ens centrarem en dues qüestions bàsiques, algunes ja s'han citat: el compte general sobre el deute públic i també parlarem sobre el vot particular del síndic Pons. Dos punts, dos aspectes sobre l'economia, sobre els comptes i sobre les polítiques que representa aquest tancament de comptes, que estan, entenem, relacionats. Perquè els números són política, l'economia és política i el sistema econòmic determina directament el nostre dia a dia. Avui tractem els comptes generals del 2014. Aquell any governaven, hi havia aquell govern dels millors, el d'Artur Mas i del senyor Andreu Mas-Colell com a conseller. Per cert, els companys del PSC, jo pensava que més han estat durs amb les polítiques i amb la gestió. De fet, han dit literalment que no donaven suport, això, que en cap cas compartíem això. És sorprenent perquè el senyor Espadaler era conseller d'Interior, per tant, és la persona aquí en aquest plenari amb més propietat per venir a defensar uns comptes que han portat a la majoria de les classes populars a viure amb una precarietat absoluta, perquè el 2014 la desocupació, segons l'IDESCAT, estava al 20,3%. El 2014 es va consolidar que la despesa pública social catalana com una de les més baixes de la Unió Europea, i el 2014 també va ser l'any en què els índexs de pobresa econòmica van seguir pujant fins al 40%, com ens trobem a dia d'avui. Avui doncs es tanquen uns comptes que des del nostre punt de vista responen a una idea continuista de les polítiques de retallades i austeritat que imposades conseqüència de la crisi. El que estableix una mena de fil conductor que per a nosaltres té molt a veure amb les dificultats de gestió autonòmica i que té molt a veure també amb el règim del 78.
Té a veure amb el model de gestió público-privada que han explotat molt, moltíssim, els governs de Convergència, però també els governs del tripartit, potser d'una altra manera, i que han generat un sistema depredador deliberadament en contra de les classes populars i de les seves necessitats. I que el PDeCAT, a dia d'avui, continua fent posant els interessos de les empreses privades transnacionals per davant dels interessos de les classes populars, dificultant els processos de municipalitzacions. Per tant, recordin, potser els models econòmics no són tan divergents i l'economia és política i la política també és economia. Avui, la CUP Crida Constituent, hem de repetir una vegada més que nosaltres no som contraris a la qüestió del deute o del dèficit, sinó que nosaltres el que reprovem és que hi hagi qui faci negoci en relació a aquesta qüestió. I pensem que el que es posa de manifest amb informes com el que avui tenim aquí és com els recursos dels contribuents acaben sempre a les mateixes butxaques, acaben servint per enriquir uns pocs i es fa a través de figures absolutament abusives. El deute creix, ha dit el síndic major, al qual li agraïm la seva tasca i a tot el seu equip. El deute creix, per tant, la participació dels contribuents en aquest deute també creix i, per tant, la precarietat també creix. Sobre el vot particular del síndic Pons, que assenyala la qüestió de les dificultats o del perill de la relació de les formes de col·laboració público-privada, ja en moltes ocasions, quan s'ha parlat dels comptes generals, l'hem posat sobre la taula. Perquè, en definitiva, nosaltres avui ens abstenim en la votació precisament per això, perquè pensem que aquest informe és insuficient i perquè pensem que no arriba a explorar tots els límits de la necessitat de combatre la corrupció que hi ha darrere de la col·laboració público-privada i la corrupció, en definitiva, del règim deutocràtic. Finalment, ja acabo. Avui que parlem de comptes, recordin que no es pot fer política, insisteixo, sense economia, que no es pot parlar de prioritzar les necessitats de la gent i aplicar unes polítiques neoliberals que ho privatitzen tot i mercantilitzen la vida. No es pot dir que es vol fer república sense entrar a fons, entendre, i acabo, en quin és el sistema econòmic que ens atrapa i que ens lliga. No es pot fer república sense posar a qüestionar les polítiques que s'han dut a terme fins ara. I el moviment republicà haurà de reflexionar sobre una qüestió molt simple, que la casa de l'amo, que no podem, amb les eines de l'amo, no serveixen per desmuntar la casa de l'amo, disculpeu. I per tant, cal lluitar des del carrer per avançar i per canviar aquest model econòmic i canviant-lo realment sí que podrem construir república. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez.